Va, Chipi, digues alguna cosa. Jo ja he esmorzat, ara ja estic bé. Tot canvia, després d'esmorzar tot canvia. A les 4 del matí, no? Amb el Jordi que ha fet el cigató encara deu estar més content, no? El que feia no em feia res, mira. Anem amb el novato, col·laga. Firmant novato. Mira, ja estan aquí, puntuals, eh? Hòstia, amic. Aquí estem i aquí comencem. Va, ja aneu, guaita. Va, aneu a tope. Tope, tope, aquí. A veure, a veure. Tenim els encantats aquí davant. Gas, gas. Aquest d'aquí davant, el de la pala. Sí, el del fons. Aquest, el del fons de tot, sí, i el coll del mig. Vinga, passi vostè, que et filmo. Ja t'hem pagat prou. Ja pots plegar, Jordi. Ei, hi ha paquete, paquete, eh? Jo cop vaig fer la volta no hi havia tanta neu aquí. Està guapo. Quin dia, Pau! A tope. Això és impressionant. No és neu pols, però bueno, neu pasta. Bona, bona. Arribant al coll i davant la portera. Va, ara perforeu una a nosaltres. Què dic? Constància, oi? Els paranets avui els estic destrossant amb els crampons. Els estic forant per tot arreu. Sort que van inventar això del digital, eh? Sí, això va bé, però no sé què pot fer, ja. Això de les càmeres... M'he carregat el pantaló. M'he carregat el pantaló. Thank you.
posició, posarem pells al refugi de Sabareda i ara anirem a buscar aquell coll i a dormir. Bon dia. Bon dia. Quin coll és aquest, Xipi? Coll de Sandrosa. Molt bé. Arte, esto arte, niño. Anem cap a aquell coll. Suposo que podrem superar la mega cornisa d'aquests lloms d'aquí. El coll de Sandrosa. Agafarem per aquí dalt. Sembla més factible. I allà la parella. Posar cera. El Xipi meditant. Pau, tinc que posar cera. Prepara els esquís. Estem aquí al coll, al coll de Sandrosa. Treure pells. Sí, senyor. Que ara ve aquí una baixada maca. Ens queda l'última baixada. I fotrem la cera i aquí baixarem damunt. Ah, tot bé. Cap al refugi de Colomers. Jo quan estigui allà, Pau, me'n vaig, eh? Sí, senyor. Allà al Montarto. Jo no espero anar, jo estic al Montarto. Aquí. El Xipi ha decidit fer un esquí on the rocks perquè la sortida és un pèl delicada. Veurem. Vinga, Jordi! Segueix avall, Pau!
Vinga, el Pau. Segueix, segueix avall. Segueix, segueix avall. Avall, avall. Tira, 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 tira avall. Vinga, vinga, cap aquí vaig estar millor. Vinga, Jordi! Per aquí, on han anat les traces, que està millor. Segueix les traces, que estan més bé. Xino, xano! Ai, ai! Tira, tira, tira avall, tira, tira! Anem avall. Ja queda poc. Gràcies. Ja la baixada aquesta. Arribant al refugi. I el Priorat, oi que sí? Demà què? Quina etapa tenim demà? Sí, sí. No hi ha gossanitos aquí. És aigua, això. No hi ha gossanitos. Demà, etapa maratón. Etapa reina, no? Etapa maratón. Sort que tenim... Sort que tenim una bona hidratació. Comencem per la hidratació. Fem. I de mica en mica, doncs... El Jimmy està concentrat amb la sopa. Aquí només hi ha aigua, clar. Només hi ha aigua, només. No hi ha gossanites. No hi ha pasta, oi? Unes piques de pasta. Si veig un os i jo ara aquí, torno un altre cap dintre. Vinga, va. Ja falta bé, ja falta menys. Bé, d'allà venim, hem arribat a un primer coll. Aquí estem. Que no tinc ni idea com es diu. I el Xipi que té cuques per anar avall. Bueno... Remuntarem aquell llom d'allà, aquell coll del fons, i allà al final tenim el Mont Tarta. El coll d'on venim, estem aquí en un llac, fent una altra transició, la segona del dia. I anirem a buscar aquell coll. El llom d'allà, els hi podem flanquejar fins al Mont Tarta. Una mica fent el flanqueo, però bueno, ara ja està, eh? Com estava la neu allà? Estava dura, dura. Dura, dura. Ara ja ho tenim, aquí a l'autopista. La prova de serretes, pel flanqueig. Les serretes bé, no? Les serretes a tope. A tope. Estàs passant les proves, eh? Sí, sí, sí. O passes la prova o te'n vas avall. Sí. Creu púrpura, com diu el Miquel. Aquí aproximant-nos ja a la pala final i al cim.
Sí, ya va, ya al fondo, ya al fondo. Ah, pues sí, está. Vale, vale. Fem una foto aquí, Pau. Sí, senyor, una foto. Un moment que faig una filmació. Bé, hem arribat al cim del Mont Tarto. Ja tindrem aquí un descens vertiginós. I anirem cap allà al davant. Som-hi! Baixeu junts, va! Bona, bona! A Punta Alta. Cap allà darrere anem, aquella vall, tot el dia, ja arribarem. Métele, métele! Hem sobreviscut. Xipi, unes paraules. No, ja no puc parlar. No pots parlar? En comentarios. Bueno. M'he pres la Coca-Cola aquí, fresqueta. I ara ja... Ha arribat aquí... El tros xungo. El tros xungo, més llarg. Sí, ha arribat aquí el Ventosa. I tant se n'anem. Jo bastant llong. Ja diu, refugi de Sant Llong, 5 hores i mitja. Esperem arribar abans. I cap allà anem. Ara això, què? Sí. Ja m'he cagat ara, tio. A Jordi, vén, tot avall. Pala, pala! Mare. Quin infern, nen. Petit. Sí. El nostre objectiu. Diu que és fàcil. És fàcil o no? Sí. Com ho veus tu, Jordi? Amb esquís pujaràs quasi fins a dalt. Després et trauràs els esquís i segurament no tindran que pujar ni crampons. Ja ho veureu. Xipi Dixit. Bueno, ja tenim el puntatge aquí, aquí davant, eh? Pel meu gust ja l'hauríem d'haver passat. Oh, aquí hidratant-nos una mica abans de començar el camí del coll. Tots els dies bevent aigua i aigua i més aigua. Segur, sobretot allà al refugi. Thank you.
l'accés al coll ha estat una mica delicat. I ara, cap allà. Vinga, que esteu ja! ¡Eres el Yeti de las nieves! I amb aquestes botes vas molt còmode per aquests llocs, eh? Sí, sí, sí. Tranquil, un mica a mica, a poc a poc. Aquí és dret, aquí, eh? Sí, sí, però es puja molt bé, eh? Ja. Està dura, però hi ha una escaleta ben feta. He seguit les escaletes. Foto més fotos. Està molt lent. Deixem ràpidament, eh? Sí, sí, ja. Estàvem amb curaïllos, eh? Sí, sí, no? Estava dura. Sí. I ara per baixar també deu estar. No, no, està perfecte. Hem arribat. Oh! Quin patiment. Bé, explica una mica com ha anat el coll de contrast. El coll de contrast, cadascú hem pujat per una banda diferent. Però bé, ja estava bé. Al final estem aquí. I bueno, ara la pala, avall. Ara tot baixada, fins al refugi. Ai... Gradua el pal ben curtet i avall. Que té que tindre les coses ben fetes, no? Això sí, sempre. Guapa, guapa! Contraix. Coll. Coll de contraix. El Jordi una mica petat. Però aguantant, eh? Aguantant el tipus. Un tio dur, eh? Sí. Aquí el tipi. També aguantant, eh? Però vaig a filmar-me jo. Aquest sóc jo. És que, Pau, vols que et filmi aquí la baixada, ara? És igual.
I aquí... Ara anem avall. Ens ataquen. Sí, ens ataquen el Balme. Serà perquè no l'ataqueu vosaltres, pobre. Pau, què? Costa al principi, eh? El començament és dur. Què hi ha? Bon dia, Jordi. Bon dia, bon dia. Per allà vam baixar ahir, per aquelles pales d'allà davant, impressionants, molt guapes. I ara estem pujant des del refugi. A tope! Al fons tenim el puterró de... de port. Alguna trampa per aquí? Una trampa. Guai, guai. Guapo. Què? Bé, no? Bé, bé. Bé, anem a buscar aquell coll del fons, coll de Lluí, i baixarem cap a la Colomina. És llarg, però jo crec que en una hora som allà. Aigua. I arribant al coll, sí que va un gir. Estem al primer coll del dia, recuperant-nos una mica. Ja pel següent, em sembla que era aquell d'allà baix. Thank you.
Aquí arribant a la Colomina, una calor insuportable. On? M'he confós. La Colomina, sí, no? Oh. Arribant al pas de l'os, que aquí patirem i suarem la cancel·lada. Però bueno. I el xipirant. És el que ens ha tocat. Amb el gran por. Llac. Bé, l'últim esforç. Gas, gas! Pujant així de costat, pot ser, saps? Sí. Vaig posant amb els peus així de costat, es puja molt bé. Ai, ai! Ai, Canelita, lo puto crack! Joder. Aquí ponerle huevo. En el tramo final. Echadme un cable! ¡Echadme un cable! ¡Vale, huevo! Bueno, sembla que el coll ja és nostre. Bueno, l'últim coll del dia. De tu, això. Una passada, un infierno. Ja surt el Jordi. Molt bé, Jordi! El refugi. Ja arribem en unes hores. Avui hem fet l'etapa, però reina especial, eh? Avui ha sigut algo gratificant. Bé. Última etapa, ha canviat una mica el temps, està nevant. Avui no tindrem calor. Anirem avall. Cap es pot.